Tavèrnoles organitza aquest dissabte un acte de comiat a la poetessa i escriptora Pilar Cabot. Traspassada el passat mes de maig, havent deixat una més que destacada empremta a Tavèrnoles, la comarca i a Catalunya per la seva aportació al món cultural. L'acte, organitzat per aquest dissabte a Tavèrnoles, començarà a les 5 de la tarda al Bosquet de la Pilar. Hi participaran una bona colla d'amics i persones properes a la poetessa, força vinculats al poble. L'acte, organitzat per un grup de veïns, juntament amb l'Ajuntament de Tavèrnoles, vol donar l'oportunitat als seus veïns i amics per dir adéu a Pilar Cabot d'una manera íntima, propera i senzilla. Pilar Cabot, a banda de ser molt coneguda en la seva vessant cultural com a poetessa i escriptora, també era molt coneguda per la seva llibreria Clam, un destacat clau del món cultural i polític de la comarca d'Osona. Cabot col·laborava activament amb totes les activitats de Tavèrnoles i la comarca d'Osona, i pels veïns de Tavèrnoles era la perfecta ambaixadora que mai perdia l'oportunitat de donar a conèixer al poble. L'acte d'aquest dissabte és obert a tothom, com dèiem, a partir de les 5 de la tarda al Bosquet de la Pilar, situat just davant de casa seva i on sovint li servia d'espai d'inspiració per passar-hi llargues estones.